Preguem. Hem participat, Senyor, dels dons de la redempció. Feu que els que celebrem la memòria de la mare del vostre fill ens gloriem de l'abundor de la vostra gràcia i progressem constantment en la salvació. Per Crist, Senyor nostre. Com sempre, ens acomiadarem cantant una estrofa dels goig, la Mare de Déu, i ens tornem a veure, si Déu vol, el dia 25 de juliol, tot i que el 25 de juny no tindrà les connotacions que té el 25 de juny. No és només una petiteta festa de misericòrdia cada dia 25 de mes, és que avui són 159 anys al naixement de Gaudí, i això de res també ho hem de celebrar. I són 80 anys a la Montserrat, que també ho celebrem, i de ben manera i diem per molts anys. Germans, que el Senyor sigui amb vosaltres, que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, germanes, anem-nos en pau.